En el Departament d'Interior i Seguretat Pública hem organitzat una jornada per abordar amb els professionals i les professionals dels serveis d'emergències i del cos de Mossos d'Esquadra quins són els elements que defineixen aquelles situacions d'assetjament laboral que es poden produir també en el nostre entorn. La jornada ha versat sobre la necessitat de crear aquesta cultura comunitària en la qual podem detectar de manera fàcil i a través de la prevenció aquelles actituds que no són tolerables en una organització que treballa pel benestar dels treballadors i de les treballadores i especialment per la igualtat. No oblidem que nosaltres, des de l'àmbit de Mossos d'Esquadra, els professionals i les professionals que hi treballen a diari també per prevenir la violència de gènere en la societat, requereixen d'aquesta formació, d'aquests fonaments, d'aquest compartir també elements de millora perquè siguem una societat totalment igualitària. Aquest ha estat l'objectiu de la jornada contra l'assetjament en l'àmbit laboral que poden patir les dones i que hem de sumar esforços i treballar de manera conjunta per abordar de manera preventiva i també de manera reparadora aquelles situacions que malauradament també es poden donar a la nostra organització.